I ara presentarà Pau Miret, que és investigador del Centre d'Estudis Demogràfics i professor de la Facultat de Polítiques i Sociologia. Gràcies. El seu títol del que presentarà és Biografia laboral abans dels 50 anys. Sí, anem a fer... Gràcies. Moltíssimes gràcies a tothom per l'assistència. Jo vaig a presentar un aspecte que també és molt important, que és l'aspecte demogràfic de moltes d'aquestes coses. I volia començar amb un d'aquests vídeos que s'han fet virals a la xarxa, no sé si tindré la possibilitat, perquè sempre tinc problemes amb la wifi, que s'ha fet viral aquest gener, que és un mestre al qual, quan surt de l'últim dia que està treballant, a veure si ho puc veure, si no, doncs ja ho explico. L'últim dia que està treballant li fan un passadís i tots els alumnes van aplaudint durant no sé quants, aquí posa els 68 segons, tots els alumnes li aplaudeixen. Diries que és aquest d'aquí, no sé si tenim so, però pots pensar que és un d'aquests professors d'una escola rural, aquí estan aplaudint-la, surt el professor, és l'últim dia, és el gener, deixa el curs al mig fer perquè busca un substitut i pots pensar, és un professor aquest últim dia de jubilació que ha donat tot per la seva escola i per tant pots pensar, tindrà, ja no pot més, és el moment que li diuen la jubilació, però quan mires, qui ho vulgui que ho miri a la d'allò, quan mires quina edat té, doncs diu Juan Antonio, de 61 anys, es el profesor jubilado de un pueblo de Huelva, de Zufre, en el que sus alumnos lo vitorearon el día de su despedida. És aquesta contradicció, no? Ens estan dient que hem de prolongar la vida laboral fins al 78, 79, fins a que aguantem, i normalment aquest gener, als 61 anys, ja estan jubilant a tots els mestres, com si fos una professió que no és necessària, perquè és una professió així d'alt risc, probablement ho és, perquè aquest és un professor de primària, que també podríem dir, però això està passant en tots els àmbits, també amb els meus companys que tenen 61 anys a la universitat, doncs també els estan jubilant. O sigui, hi ha aquesta contradicció clara que tenim entre durant totes aquestes reunions que fan del Pacte de Toledo, que cal prolongar la jubilació, ara ja serà a partir del 2020 als 67 anys, amb 37 anys cotitzats, que està cotitzant a jornada completa, mentre que contínuament i a principis d'aquest any es van jubilant als 61 anys la gent que són funcionaris, que estan treballant per l'Estat. Jo aquí vaig a presentar una sèrie de dades de les dues enquestes que tenim fonamentalment, una enquesta i un registre que tenim fonamentalment que treballem al mercat de treball. Una és l'enquesta de població activa, la Labour Force, que també tenim a nivell europeu, en què l'estar treballant és una definició molt generosa. Tothom que hagi estat treballant durant una hora de manera remunerada, ja sigui en salari o en espècies, o sigui, si et donen un plat de llenties i has estat treballant una hora, també et consideren ocupat en el cas de l'EPA. La gent que està desocupada, que està aturada, que són aquelles que poden no estar cobrant cap mena de prestació, però són tots aquests que estan buscant, si més no, treballar una hora durant la setmana i no troben cap treball que sigui d'aquesta característica, i la resta. La resta són els que no estan en el mercat de treball, que ni estan treballant, ni han treballat per una hora, ni estan buscant feina de manera activa. Aquests són el número de gent des de 0 als 50 milions, no arribem als 50 milions, tot Espanya des del segon trimestre del 76, que és la primera vegada que tenim aquestes dades de l'EPA, fins al quart del 2016. L'EPA té també una característica, que és que tenim les dades d'allà. Tenim ja del quart trimestre del 2016, no tenim el primer del 17 perquè encara no ha acabat, o sigui, no té les dades abans que acabin, però tenim aquest número de treballadors. Aquests són tots aquests homes i dones que han estat treballant la setmana de referència durant, si més no, una hora, de manera remunerada. No tenim la treball de cara. Des de l'any, tots aquests va estar aproximadament a uns 13 milions de persones i comença a augmentar molt la població que ha estat treballant durant, si més no, una hora, fins a l'esclat de la crisi econòmica del 2008. Durant tot aquest moment, demogràficament van entrar al mercat de treball tots aquests
totes les generacions buides des de l'any 80 fins a l'any 97. O sigui que no s'explica demogràficament que augmentés molt la població treballadora perquè demogràficament entraven generacions cada cop més buides, són treballadors de no nascuts. Per què s'explica aquest augment tan important de la població treballadora? Per dues coses. Bàsicament, la primera, la migració, l'entrada de treballadors migrants, i després, el que hem parlat aquest matí, la inserció de la dona al mercat de treball. Bàsicament són els dos factors, no té res a veure amb la natalitat, sinó amb aquests dos factors. La caiguda aquesta que tenim aquí és completament deguda a la crisi econòmica, completament, no hi ha causes ni demogràfiques ni tampoc de migració, perquè tampoc sí que va haver una petita sortida de migrants, però no explicarien aquesta caiguda, i aquesta és el final de la crisi aquesta que he dit aquest matí, que es declara acabada a finals del 2013 i actualment estem tornant. Però són només els que han treballat una hora, o sigui, no estem parlant aquí ni de precarietat ni de res d'això, i també et poden pagar en espècies, en plan esclavista, amb el menjar, diguem. Aquesta és la proporció de gent que estava buscant, si més no, treballar una hora i no ho aconseguia. Són la població aturada, cobri o no cobri la prestació, i també al segle XXI, això és degut a al tipus d'enquesta, aquesta pujada que tenim aquí, s'ha estabilitzat durant tot aquest temps en què tenim aquesta crisi de la seguretat social, que no podrem pagar les pensions. Mai hi ha hagut tanta gent que en teoria podria estar treballant com ara mateix, com en aquest moment des del 2008 en endavant. Mai en la història aquesta que tenim de 40 anys, des del 76 fins al 2016. I aquí tenim l'altra població, que és la que ni està treballant, ni ha treballat si més no una hora, ni està buscant feina per aconseguir-ho, que és aquesta d'aquí. Tinc una mala notícia i una bona notícia. La mala notícia és que realment és una quantitat de població que no té cap renta per treball, o sigui, són gent que ni està ni autònoma ni assalariada, no té cap renta per treball, que és molt important. La bona notícia és que sempre ha estat molt important. O sigui, que la crisi que tenim actualment, que s'acaba pràcticament tot el sistema, sempre ha estat aquí, sempre ha estat aquesta població que no té cap mena de renta per treball, sempre ha estat molt important. Jo el que volia presentar aquí és una part d'aquesta situació, que és la part femenina, fonamentalment, però primer començar amb la taxa, aquesta taxa d'empleo, que és un dels indicadors que normalment s'utilitza, que és per aquella taxa, aquella gent que és major de 16 anys, fins als 16 anys els tenim a tots per llei escolaritzats. No dic estudiant, però sí escolaritzats. Estan escolaritzats, o sigui que als 16 anys és el primer any que es pot anar a buscar feina. I sobre la població major de 16 anys, que és tota aquesta població que podria estar treballant. Aquesta taxa, per tota la població, és tal que així, és aquesta relació que hem vist, era del 50% abans de la crisi, aquesta l'última. Normalment es diu la crisi actual és com la crisi dels anys 30, però la crisi dels anys 75, dels anys 80, era aproximadament la mateixa que teníem aquí. Hi havia aleshores un 50% de la població que estava treballant i, com deia, havia anat baixant de manera molt important aquesta petita recuperació econòmica que vam tenir, i a partir del 97 és aquest període d'expansió econòmica en què la proporció de gent major de 16 anys, o sigui, no és envelliment, perquè és aquí la major de 16 anys, tota la major de 16 anys havia augmentat fins a un 50%. Aquí, l'any 2008, abans de l'esclat de la crisi, doncs era un 50% de la gent tenia alguna renda del treball i un 50% no. O sigui que tot el 50% era el que mantenia, fins i tot amb el funcionament de l'estat del benestar, mantenia era la que tenia algun tipus de renta per treball. Això ha caigut fins al 40% amb la crisi i actualment s'està recuperant. Si mirem únicament en el cas de les dones, perquè és un dels factors més importants i el que voldria encetar aquí, tenim també des d'aquest... L'EPA és una enquesta que en teoria es fa cada trimestre, anem seguint a cada trimestre a la gent, i en teoria no és transversal com pugui ser un cens, no és una fotografia en un moment. Per què? Doncs perquè hi ha
6 trimestres en què es va seguint a la mateixa població. Per tant, no són independents. Cada un dels trimestres no són independents. Si mirem la taxa d'activitat de les dones, només les dones, que va arribar a un màxim del 45%, en realitat, si utilitzem les tècniques adients, podem veure que res va canviar, utilitzant l'EPA, res va canviar fins al segle XXI. Al segle XXI hi ha una massiva entrada de les dones al mercat de treball. Mai, en aquesta petita història que tenim nosaltres, tenim les dades de panel des del 86, per això comença aquí, no havia passat res en el cas de l'entrada de les dones fins al segle XXI. O sigui, fa 4 dies que hi ha hagut aquesta massiva entrada de les dones al mercat de treball. Què és el que passa normalment? Normalment, quan es fan projeccions d'ocupació, no es té en compte aquesta entrada massiva que va acabar-se per la crisi econòmica, no per un canvi de valors en aquest sentit, sinó per la crisi econòmica va haver aquesta caiguda amb la proporció de dones que estaven al treball remunerat. És una cosa absolutament nova i per això, quan es parla d'aquesta entrada al mercat de treball, especialment del femení, doncs s'ha de tenir en compte, s'ha de projectar a partir del 2005 i tenir en compte molt si continuarà aquesta recuperació econòmica o no. Si ho fem per l'edat, això no és una serp que s'hagi menjat un elefant, sinó bàsicament des de les 16 anys com a mitjana, des dels 16 fins als 70 anys, és la proporció de dones que estan treballant, que estan ocupades per edat. Realment, si utilitzem el sistema aquest, que és longitudinal, si tenim en compte que moltes d'aquestes, el que passa és que les entrevisten moltes vegades i, per tant, està sobreestimat el que és la proporció de dones que estan treballant a partir abans dels 20 anys i també sobreestimat la proporció de dones que estan treballant després dels 50. Concretament, només tenint en compte aquest d'aquí, podem veure una sèrie de fotografies en aquest sentit, veure què és el que passava el 2002-2004, si vol sortir, que és aquesta sí que ja és una serp que s'ha menjat un elefant ja més clarament. Aquesta és el que durant 2002-2004, aquesta fotografia és la proporció de dones que estaven treballant, que queia molt important de manera als 40 anys, però veiem com ha canviat durant aquest temps. 2005-2007 ha crescut a totes les edats la proporció de dones que estaven treballant, sempre amb aquest sostre de vidre que amb aquesta diferència, en el cas dels homes arriba al 95, en el cas de les dones arriba al 70, continua el sostre aquest de vidre, i podem veure com ha passat durant la crisi. Durant la crisi, 2008-2010, qui ha patit més la crisi en proporcions, no és número de gent, sinó en proporcions, són les joves, per això també ha passat en el cas dels homes, però el que s'observa fonamentalment és que, tot i la crisi, el que hi ha és els diferents anys aquests que tenim, fins a l'últim 2014-2016, que les dones estan prolongant molt més el que és l'entrada al mercat de treball. I el que s'observa també, que és el que hem vist aquest matí, és que no hi ha una sortida de les dones del mercat de treball per motius que siguin, no per fecunditat. Totes les que entren al mercat de treball, encara hi ha moltes que d'alguna manera estan fora del mercat de treball, ara veurem quines són, doncs totes aquestes dones es mantenen al mercat de treball un cop han entrat. També podríem dir, bueno, però sí, entre aquí i aquí el que hi ha hagut és una caiguda també molt important de la fecunditat i hi ha moltes d'aquestes generacions, especialment d'aquestes que tenen 50, que no han tingut fills, o sigui que no han hagut de compatibilitzar vida laboral amb vida familiar. Bé, si utilitzem una altra de les variables que nosaltres tenim, que és el nivell d'instrucció, podem veure també que important és el nivell d'instrucció en 4 nivells, el màxim, tots aquests que tenen com a màxim el nivell obligatori, la EGB o bé la ESO en aquests moments, tenen més de 16 anys, que aquesta era la proporció de dones que estaven al 2005-2007, just abans de la crisi, estaven ocupades, estaven treballant en treball remunerat, i veiem aquí com ha anat canviant i com són les dones a les que ha afectat més la crisi. Ha afectat més la crisi en el sentit que ja
no entren al mercat de treball. No és que abandonin, però que tenen unes taxes d'ocupació després de la crisi del 40%. Però si mirem altres, per exemple, aquelles que tenen el batxillerat, podem veure com de diferents són aquests canvis amb la crisi, com realment a les joves les ha afectat de manera molt important, però com en el cas del batxillerat cada cop hi ha una major prolongació de la vida laboral. No són les mateixes dones, perquè són fotografies, per tant aquestes dones d'aquí no són les que són fotografies d'un moment determinat en el temps. Veiem la formació professional, que són aquestes d'aquí, les que tenen la formació professional, com aquest sostre és una mica més elevat en el cas de les que han fet formació professional, i tenim aquí les que han fet universitat. Fonamentalment, aquest del segle ciclo corto, que és com he tingut que canviar, són les que abans feien diplomatura, ara serien les de grau, que no han fet màster, són aquestes proporcions d'aquí, però aquí ja veurem que són absolutament recta aquesta proporció, les que entren al mercat de treball, que entraran quan hagin acabat la universitat, òbviament, però que en cap moment surten del mercat de treball, podem imaginar. I com ha anat canviant en el temps, també els ha afectat el que és la crisi econòmica, però que són les que als 61, 62, 63 són les que més s'aproximen a l'edat ordinària de jubilació. I per acabar, tenim aquesta universitat que han fet el grau i el màster, o abans la llicenciatura. Aquí tenim el 2005-2007, veiem 2008-2010, en aquest cas, que pràcticament no hi ha hagut una caiguda de l'ocupació de les dones joves, menys de 30 anys, i com es mantenen al mateix nivell durant tot aquest temps. Aquí la crisi econòmica que ha afectat molt a les joves, tot i que hi ha menys, sí, perquè són generacions buides, però, buides relativament, no és que no hi hagi ningú, però sí que els ha afectat el voler ocupar-se i no poder-ho, i aquí tenim la del 2014-2015, totes aproximant-se als 65 anys, o sigui, la pauta d'ocupació que tenim de les dones universitàries, especialment de les que més estudien, que són pràcticament una pauta molt similar a la que tenen els homes, a tots els homes, perquè els homes sí que no tenen aquesta diferència entre nivell d'instrucció, tots d'alguna manera estan relacionats amb el mercat de treball, tots tenen aquesta pauta, però sí que les universitàries, especialment les que estudien un cicle, fan el grau i el postgrau, o el màster, tenen un percentatge molt similar. Vas dir en el temps. Una altra de les fonts de dades que nosaltres utilitzem és aquesta de la mostra contínua de vides laborals. La mostra contínua de vides laborals és tothom que està en relació amb la seguretat social, és tothom que està cotitzant, que està rebent una pensió, qualsevol tipus de pensió contributiva, o que està rebent una prestació per cotització. Aquesta és el número en milions de persones que a partir de la primera que tenim és del 2004, del gener del 2004, tenim fins a 31 de desembre de 2015. Són tots aquests que estan contribuint, ja siguin autònoms, ja siguin assalariats, estan contribuïts en demografia, o sigui, el número de població, estan contribuint a la seguretat social. Eren 16 milions al 2004, com ha anat creixent fins al 2008, que són 19 milions, i com ha anat caient a partir del 2008 fins al 2014, a principis del 2014, que ha crescut una mica, i aquest últim, el segon semestre de 2015, on s'ha incrementat, però encara queda per recuperar al mateix nivell que teníem el 2009, encara queda aquest tros d'allò. Aquí tenim els que són dones, d'aquesta proporció, les que són dones, que estan contribuint a la seguretat social, veiem que els canvis són menors, i aquí tenim els que són de nacionalitat estrangera, no els immigrants, sinó els que no han aconseguit, si l'han demanat, la nacionalitat espanyola, són de nacionalitat estrangera. Aquesta és la proporció de dones, amb totes les que estan contribuint, que va començar amb una proporció del 40%,
i que actualment està al 46%. No s'explica per què no està al 50%. O sigui, hauria d'estar al 50% perquè més o menys hi ha el mateix nombre d'homes i dones si hagués afectat o si els valors fossin més o menys els mateixos. Aquí estan també tots els que estan treballant en jornada parcial, etc. I el percentatge de treballadors i treballadores de nacionalitat estrangera que s'ha mantingut en un 10%, i aquí bàsicament el que tenim és la regularització d'immigrants que van haver l'any 2005. El 2005, per una llei, no és que no estiguessin treballant, però no estaven cotitzant. Gràcies a la regularització, tots aquests van augmentar fins a suposar un 10% que s'ha mantingut durant tot aquest temps. En el cas de les dones, i si mirem les fotografies aquestes, la 2004, que és la primera mostra contínua que nosaltres tenim, és aquesta, és la proporció de dones al 2004, la mostra on més dones hi han hagut cotitzant, que és el 2008, abans de la crisi, i l'última o la mínima que tenim el 2014. Això són també fotografies, i normalment són fotografies que s'interpreten a nivell longitudinal. Es diu, bueno, van cotitzant fins a un màxim, 30 anys, 35, aquí tenen les criatures, aquí són l'edat mitjana a la primera criatura, que són els 35, deixen de cotitzar i després ja aconsegueixen la pensió als 65 anys, aconsegueixen la pensió i es recuperen. Però això és una interpretació que podríem fer transversal. El que hem de fer és mirar les diferents generacions, que és el que mirem en demografia. La primera generació és la del 89, les més jovenetes que nosaltres veiem, i les altres generacions del 89 al 85, veiem que no hi ha, aquesta és des dels 15 fins als 70 anys, com van, aquestes són totes les dones que estan cotitzant a la Seguretat Social, no hi ha cap caiguda per totes aquestes generacions, que cada cop són un any més grans. Aquesta proporció, sí que està aquest sostre, normalment aquesta caiguda no es deu a que tinguin fills, sinó que són els últims anys de la crisi econòmica, que ja totes intenten recuperar el que tenien, però el que podem veure aquí és que el que tenim amb les dones és un efecte generació. Aquestes són les generacions més antigues, cap d'elles ha deixat de cotitzar en una edat determinada, sinó que totes elles, a major edat, major proporció de cotització. Però el que veiem és que com més jove és una generació, major és la cotització que tenen a la Seguretat Social, major, o sigui que hi ha un canvi generacional molt important. Aquestes són les generacions més grans que hem pogut seguir amb aquests 10 anys, i el que tenim és això. Amb les dones no es pot parlar d'un efecte d'edat, un efecte d'edat és que com més edat tenen, major és la seva cotització a la Seguretat Social, no hi ha cap caiguda deguda a que tinguin fills o a algun tipus d'aquest... No sabem què ha passat aquí. En un passat podríem saber-ho perquè la mostra contínua és retrospectiva, però el primer punt que realment tenim és el 2004 i veiem que totes són, és un efecte de generació. Aquí és el sostre de vidre, les més joves quan es recupera l'economia només arribaran fins aquí, doncs tampoc ho sabem. Tampoc ho sabem, igual que si posàvem aquí el sostre de vidre, doncs diríem, doncs ja l'han trencat. I per tant ara aquest 85% molt probablement continuïn augmentant la seva entrada al taxa de la Seguretat Social. Bé, simplement posar unes dades sobre taxa d'atur. La taxa d'atur és tota aquesta població que està buscant feina i no la troba respecte a les que estan buscant feina i les que tenen aquesta feina. És una taxa, en aquest cas busquem la proporció de desocupades per edat i tenim aquesta proporció de dones desocupades per edat. Veiem que a partir dels 16 anys fins als 29 hi ha aquesta, com més jove és la dona, major és la seva taxa d'atur per joventut. Després podem dir que la joventut s'acaba als 29 anys, Déu-n'hi-do. O sigui, aquí tenim una joventut molt extensa, fins als 29 anys, 30 anys, que hi ha aquest 20% d'aturades, també Déu-n'hi-do, la que tenim, i després cau aquestes, aquí no hi ha pràcticament aturades a partir dels 65 anys, perquè ja, si poden, estan jubilades, òbviament.
I com ho fan per moment l'atur va anar caent durant aquests moments fins a un mínim el 2007 d'aquest 87%, tenint en compte l'edat, i el que veiem aquí és que ja va augmentar a causa fins a aquest major de 22-23% per culpa de la crisi econòmica. Fonamentalment són totes aquestes, podrien haver estat cotitzant i no ho estaven perquè estaven aturades. I simplement un parell de fotografies per acabar, que és la relació que té el nivell d'instrucció amb l'atur. Òbviament, com major és el nivell d'instrucció, menor és l'atur, aquesta és una mitjana tots els anys. Les que tenen universitat, pràcticament l'atur, no he parlat res de precarietat ni del tipus de feina que tenen, però l'atur és molt inferior, fins i tot el cas que tenen com a màxim l'educació obligatòria és 4 vegades superior l'atur que en les que tenen nivell d'estudis universitaris. Això sí que està tremendament relacionat. I amb això s'acabaria l'exposició, amb totes aquestes dades demogràfiques i podem tots aquests números que...